soc en Josep Sans, em dedico a mànager personal d'artistes i agent artístic. Bé, em vaig introduir primerament perquè ja vinc del meu pare, que era el president d'una associació de música, d'associació artística del Cau d'Arc, de Mataró, doncs que ja de petit ja em portava a llocs i em portava a veure música clàssica, moltes coses, i aleshores em va introduir per aquest tema de la música. Llavors, de petit, vaig estar en grups de rock i de música pop, i al final vaig estar amb el conjunt Samfaina, que van ser el primer grup que vam entrar a la democràcia, els primers Carnestoltes que hi havia a Mataró. Vam muntar especialment aquest grup, que era molt popular. El grup es va disparar tant que vam voltar per tot arreu, tot el país. I aleshores què va passar? Que ja no em podien cuidar de fer música i em cuidar de fer de representant, que em vaig dedicar a portar el grup meu. I a partir d'aquí, perquè no em portes, perquè no em portes, vaig entrar també a ser secretari del Salvador Escamilla, que va ser la persona que va descobrir el Joan Manel Serrat. Em va dir, vine que et vull parlar d'una cosa. I a partir d'aquí vaig fer l'homenatge al Guillem de Fac a Palma de Mallorca, que vaig portar més de 30 cantants. Bé, el panorama de Catalunya, actualment, podem dividir en diverses parts. Primera, que els grups que surten ara i cantants estan molt ben preparats, cosa que anys enrere no estaven. L'únic problema que tenen els grups que em surten és que pocs llocs tenen per anar a tocar. Sí que n'hi ha que surten, que tenen nom, que tenen la sort que fan un disco, però el disco ja pràcticament ara es venen més als concerts que no pas a les botigues, vull dir, cada vegada n'hi ha menys de botigues, però a veure una cosa, jo crec que hi ha un moviment impressionant de músics.